La pluja no va ser aturador per als 160 corredors dels 10.000 de Santa Bàrbara, prova puntuable del circuit Running Series. La cita va comptar amb dos convidats de luxe, els corredors de Kènia, Kipkurui Langat i Gladys Kemboi. Tots dos es van endur la victòria. Langat va fer una gran marca completant el recorregut en només 28 minuts i 44 segons, mentre que Kemboi va ser la primera dona amb una marca de 33 minuts i 57 segons. Els kenians van valorar positivament l'experiència. First of all, it's my time here in Spain, also for this race, it's my first time. The race was good despite the fact that it was raining, it was good and I feel honored winning the race. Okay, the race was very good, even though there was some little rain, but that one cannot stop my race. So the race was very good and we tried to put a good time. So we say thank you because the environment, the course was so nice. El podi masculí el van completar Josef Abagat, segon, i Lluís Mamàs, que va ser tercer. En dones, la classificació la van completar Marta Paulino i Eva Roig. Era la segona edició de la cursa, però el primer any que era puntuable per al Running Series. Des de l'Ajuntament estem molt contents de poder formar part d'aquest circuit i també bueno, avui ha sigut un dia que no ha sigut gaire favorable, que hi ha hagut aigua, però bueno, han acabat tot la carrera bé. I com a novetat han portat els atletes kenians, que ja heu pogut veure les marques que han fet, i bé, l'únic que ha deslluït una mica ha sigut el temps, que la pluja i tot això ha sigut una mica inconvenient amb l'organització. Però bé, contents amb la participació i l'any que ve esperem repetir. La propera cita del calendari de Running Series serà a Camarles el 7 de juliol amb la cursa nocturna Lo Balcó del Delta.